Hola, soc Blanca Soriguer, directora general del Consorci de la Zona Franca de Barcelona. El Consorci té entre les seves línies estratègiques promoure els objectius de desenvolupament sostenible de les Nacions Unides i dins d'aquests objectius el número 5, que es centra en la igualtat de gènere. Aquesta bretxa és especialment significativa al sector industrial i logístic, on la visibilitat de la dona és encara petita. El polígon industrial de la Zona Franca de Barcelona és un dels pols industrials i logístics més importants de Catalunya i d'Espanya, amb més de 170 empreses a la seva àrea. Una enquesta recent posa en evidència que el 74% dels treballadors d'aquestes empreses són homes, enfront el 26% que són dones. Les dones amb carreres universitàries que treballen al polígon ja superen els homes, un 31% enfront del 26%, però en canvi el pes de la dona en càrrecs directius és molt inferior. Tot i així, hi ha una important consciència de gènere. La meitat d'aquestes empreses compten amb un pla d'igualtat i el 93% de les empreses es declara compromès amb la igualtat de gènere. Estem avançant, però cal un major impuls. Per això, des del Consorci de la Zona Franca i de la mà d'algunes de les empreses del polígon, com Autoritat Metropolitana de Barcelona, Celnex Telecom, Cobrestra, Nissan, Port de Barcelona, Mercabarna, Cocenfe, TMB o la Sal del Port, vam constituir ara fa un any el Consell de la Dona de la Zona Franca. L'objectiu, lluitar per a donar major visibilitat a la dona de la indústria. Hem de trencar barreres, no podem deixar que un sector tan estratègic visqui d'esquena al talent femení. Vivim un moment de revolució tecnològica, de canvis profuns. Necessitem que el talent femení participi en dibuixar aquest futur. Per això, busquem estudiants d'FP que investiguin el nostre repte, com aconseguir atreure talent femení al sector industrial i logístic. Ens encantarà conèixer les vostres propostes.